Tot i que l'apretada agenda del president Fabra ens du de cap, avui els membres de 1009 ens n'hem vingut al teatre. Hem vingut al Teatre Rialto per veure mini teatre. En concret, eixim de veure allò innegociable, que és l'espectacle que ha escrit, dirigit i protagonitza l'actriu Cristina García. Cristina, hola. Hola, benvinguts al mini teatre. Explica'ns en primer lloc, ara parlem d'allò innegociable, que és el miniteatre, com sorgeix. És molt peculiar, això sembla que és hi ha un tràfic permanent per les escales del Rialto. Sí, miniteatres són peces curtes de 15 minuts que van variant d'horari. Durant una vesprada, durant 3 hores fan 5 passes de cada peça, i és un projecte cultural que hem encetat ara per crear alternatives a la ciutat de València, sobretot per als actors i per als creadors teatrals. Venen a durar 15 minuts, com a molt, i són totes interactives? No, quasi totes són... Nosaltres hem intentat fugir de l'espai convencional on es fa del teatre, i aleshores fem teatre en raconets, recovecos del Rialto. I és teatre normal, però pròxim. Són obres que estan concentrades en 15 minuts, però el públic té l'atractiu que pot estar a 20 centímetres de l'actor. Té un primer plano de l'actor, el que és un primer plano en cine, l'aconseguim així en teatre. I no tenen per què ser interactives, poden ser el públic està a un costat i l'actor a l'altre, i no se relaciona. Cada peça és un món. Acaba de sonar una campana, això vol dir que hi ha un grup que puja, que la guia, el conduïs fins a l'espai on veurà el seu miniteatre, la peça. Els oients de 1009 poden escoltar ara mateix, els espectadors de 1009 poden escoltar el públic com va passant, un públic respectuós a més, que passa pràcticament en silenci per a no intervindre en l'entrevista. Parlem d'allò innegociable. Avui tenies un públic peculiar, no? Perquè parlaves un poc d'allò que més ens afecta a aquest grup de treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Sí, ha sigut un luxe poder fer la funció per als treballadors o extreballadors de Canal 9, companys per un costat també meus, i ha sigut molt entranyable i especial, perquè pues, mirava les caretes i el cor se m'encongia. Què passa amb allò innegociable? Per què et poses a preparar, a escriure allò innegociable? Jo començo a escriure aquesta peça perquè necessitava fer alguna cosa, necessitava expressar tot el que em passava, i després d'anar a manifestacions, portant pancartes cap amunt i cap avall, en contra del tancament absurd de Canal 9, jo necessitava fer alguna cosa més, i he fet un crit personal. He utilitzat el meu ofici i la meva creativitat per a parlar d'allò que m'importa i que crec que ens afecta a tots. I és un crit personal que he fet contra aquesta acció terrorista. És cert que des que van anunciar el tancament de la cadena fins que finalment la van tancar durant aquestes 3 setmanes, els presentadors es van tornar bojos i veien coses molt estranyes. Jo no tenia res. El meu cap feia xirinites, era com si haguera sintonitzat un altre canal i el món s'haguera posat cap per avall. Així podem veure la cobertura que van fer els periodistes de Canal 9 sobre l'accident del metro. Entrevistes als afectats que estaven allí a les vies esperant el metro. Declaracions dels responsables de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, que també estan allí. Un altre. A veure. Este és un documental titulat L'altra visita del Papa. I parla de qui es va enriquir en la visita. Una reunió de veïns, tu crides a una assemblea a gent a l'escala de ta casa, però tu sí interactues amb el públic. T'has endut alguna sorpresa?
Sí, sí, n'hi ha gent que inclús ha començat a donar opcions d'accions, de protestes per a mobilitzar-se contra el tancament. La gent sí, sí, participa perquè se sent involucrada en això que ha passat. Jo crec que ens involucra a tots. I estic encantada perquè ve la gent i podem parlar d'això, perquè jo crec que això ho hauríem de parlar cada mitja hora, saps? En el del quiosc, en el del bar, en el... Això no sé, se va diluint i no ho entenc. Allò innegociable que és el tancament de Canal 9, resulta ser que quan... no sé si t'haurà passat que en alguna funció t'hagin dit, en algun passe t'hagin dit que la tanquen o que la privatitzen per un euro, però sol passar que sí que acaba sent negociable, no? Sí, jo a la peça faig una votació per a que tots decidan què volem fer en Canal 9, i la majoria sempre és la negociació, perquè allò innegociable políticament jo crec que no existís, no hauria d'existir, i almenys nosaltres hem de lluitar per almenys poder negociar. Cada funció és diferent, m'imagino que en funció del públic que tens hauràs de fer una funció o una altra. Sí, cada funció és un món, és una reunió de veïns i jo integro el que està passant, si n'hi ha un soroll, si ve el càmera, si ve qui puja, això s'ha d'integrar perquè és, en teoria la peça és antiteatre, és una reunió real. El que passa és que jo porto coses preparades, no? Però és real. Perdona, ¿tú eres del club? Sí, es que a mí no se me tiene la tengo a cara, ¿eh? No serás un infiltrado. No te voy a enviar, mon padre. Mira, posa't así a vigilar, por favor, si vais a ver. Sí, así. ¿Vale? ¿Conegueu vosaltres? Venga, sí. Ya está, no pasa, de ahí no pasa, de ahí no pasa. S'acaba el cicle de miniteatro, pot ser, esperem, no? N'hi haja més al Rialto, perquè és un edifici que la veritat es presta per a fer el que esteu fent, però vos heu plantejat això, es podria exportar a altre tipus d'edifici, en qualsevol altra comarca, poble, o... És a dir, té més vida el que esteu fent ací? Podria ser, perquè és una fórmula que jo crec que és molt interessant per a gent... Per a que la gent s'acosti al teatre, és una altra manera de veure teatre, però tenim cicles en febrer, en març, fins a maig, i estem provant, donant alternatives. I ara he de pujar a fer un altre passe. Sí, això vol dir que s'acaba l'entrevista. Vos recomanem que passeu pel Teatre Rialto. Eixes càpsules o píndoles de mini teatre és la manera que la professió teatral valenciana té de dir-nos a tots que si no venim al teatre és perquè no ens dona la gana, perquè ni per temps, ni per diners, ni per creativitat serà. Cristina García, moltes gràcies. I gràcies per demostrar que allò innegociable no és res. A vosaltres. Bueno, me empuche corre, que ya había de correr. Corre, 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 corre. Anem a votar. Qui vol el final 1 psiquiàtric? Molt bé. És una venjança, no? Molt bé, un vot, no? Segon final, negociació. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, no? 11. I jo, 12. 12, perdona. No, és que m'ho va pensar millor. Ah, vale. Així, cadascú pot votar el que vulgui, eh? I tercer final, privatització. 1, 2, 3. 3, va. Bé, i el resultat de la votació és 12 vots a favor de la negociació. I jo aplaudisc este final, perquè este sí que és un final consensuat per tots. Gracias.